Tots esteu acostumats i acostumades a parlar. És la forma habitual de l'ús de la veu. Parlem, ens comuniquem, parlem més fort, parlem més fluix, parlem cridant, parlem xiuxiuejant. Però quan parlem, utilitzem només una part molt petita de les nostres possibilitats vocals. Utilitzem aproximadament 5 notes. Pels que sabeu una mica de música, les noies i els nens es mouen entre un la 2 i un mi 3, fixeu-vos que poc, i els homes una octava per sota, entre la 1 i mi 2. Són 5 notes només les que utilitzem per jugar amb la veu quan parlem. Però clar, cantar és molt més que tot això. Per cantar tenim 2, 3 octaves, és a dir, si utilitzem 5 notes per cantar, per parlar, per cantar en podem utilitzar, doncs, 8, 16, fins i tot algú en pot utilitzar 24, amb totes les seves petites variacions. No? Jo això m'agrada assimilar-ho a aquelles enormes caixes de colors que ens regalaven quan érem petits. No? I doncs d'aquests colors per parlar utilitzem negres, marrons i poca cosa més, però per cantar utilitzem tot aquell espectre de colors variats. No? Per tant, la possibilitat la tenim. Anatòmicament, fisiològicament, el nostre cervell està fabricat per poder cantar. I si us fixeu, els nens, els nadons, abans d'entrar en el llenguatge, ja juguen molt amb el so. No? En el procés de desenvolupament hi ha un joc sonor molt bonic de ti-pi-ti-pi-ti-ti. No faré masses tonteries més, però vol dir que ho portem posat. Què ens ha passat al llarg de la vida? Doncs que en la nostra cultura hem triat molt per escoltar la veu cantada i per cantar molt poc. Hem perdut tota la tradició doncs, de les músiques i dels cants associats a la vida rural, al sortir d'excursió, a l'estendre la roba, a l'estar a la cuina... Tot això ha desaparegut pràcticament del nostre entorn. I ara cantar ens sembla una cosa molt difícil. Doncs no és així, no és així. És una possibilitat que la humanitat ha tingut al llarg de la seva història i que utilitzava quan no teníem tants aparells electrònics per reproduir so. Per tant, la primera cosa que us volia dir, no tingueu por d'explorar les possibilitats que tenim, com ho fem amb qualsevol esport. No? Doncs en totes les possibilitats esportives que tenim necessitem un cert entrenament si no ho fem servir de forma habitual. Per què necessitem un entrenament a l'hora de cantar? Doncs perquè els músculs que entren en joc quan parlem són en molt bona part els mateixos que quan cantem, però no en tota la part, no en tota la part. I això ens explicaria que quan comencem a passar amb sons més aguts, ens entri com un cert vertigen, de dir, la màquina no hi va, quan em sento molt estrany. No? Això és el que en diem la por a perdre la zona de confort, a sortir de la zona de confort. Jo us animo molt a que ho feu. A que ho feu, per exemple, descobriu les vostres possibilitats d'extensió amb una U i fer un glissando dels que feu moltes vegades com una sirena, sense preocupar-nos en el cant, de fer Si jugueu això, descobrireu tots els colors, tota l'extensió de la vostra veu. I després animeu-vos a realment posar-ho en marxa, no tenir por de cantar coses senzilles. A vegades ens posem per casa doncs, cantants molt professionals i ens agafa un vertigen tal que només els escoltem. No, agafeu-vos coses simples, coses senzilles de les que us proposen i canteu. Per què és molt important que els mestres canteu i que exploreu la vostra veu? Doncs mireu, perquè en una primera etapa de la infància, entre els 0, 6, 7 anys, el nen aprèn per imitació. Si vosaltres canteu amb veus greus, forçades, els nens de la vostra aula faran el mateix. Perquè si vosaltres teniu veus disfòniques i fetes malbé, els nens de la vostra aula, que quasi passen més hores amb vosaltres que amb els pares, doncs faran el mateix. Per tant, que vosaltres sigueu un model amb veu cantada, que el nen escolti, li proporcioni plaer, li proporcioni alegria, li proporcioni l'il·lusió de cantar, és molt, molt important. Per tant, com a resum de tot això, les possibilitats de cantar les teniu. No tothom igual,
perquè les veus greus en tenen menys, les veus agudes en tenen més. Ara, nois i noies, podem cantar tots a l'alçada dels nens, si fa falta. Per tant, no tingueu por, perquè això ho teniu. Segon, entreneu, entreneu per casa, entreneu cantant les cançons que us proposen, entreneu en grup, animeu-vos a fer petits grups per cantar. I tercer, sapigueu que teniu una responsabilitat de cara als vostres alumnes de traspassar models de veu que per ells siguin òptims, confortables, bonics i que els creï il·lusió. Animeu-vos molt, que això no és gens difícil. Els nostres avantpassats ho van fer sempre sense donar-li tanta importància.